El metge i activista biguetà Tati Furriols, juntament amb el també activista i professor Jaume Sastre, han iniciat una vaga de fam a favor de l'educació de qualitat i en català. Els dos activistes portaran a terme la seva protesta junts al local del Consell Local per la República de Vic. Tots dos han demanat a altres persones que s'assumin a la seva causa i que entre tots puguin fer força comuna. Animar a passar secció. Per mi, la idea que m'ha mogut és aquell pensament d'en John Kennedy que deia: més que demanar-nos què pot fer el nostre país per a nosaltres, ens hauríem de demanar què podem fer nosaltres pel nostre país, és a dir, cada un de nosaltres. Penso que hem arribat a un punt ja... La gota ha fet vessar el tassó, no ha fet vessar el got. No. Vull dir, la sentència del Tribunal Suprem, que tindrà repercussions ja n'ha tingudes en el País Valencià i també a Balears, perquè genera jurisprudència, és una línia vermella que no podem deixar sense respondre d'una manera decidida i contundent. Furriols i Sastre han interpel·lat directament el govern de la Generalitat, però també a la justícia i a l'estat espanyol, i han recalcat que des de Catalunya no és acceptable acatar la sentència del 25% a les escoles. Si això va endavant, això tindrà repercussió a tots els països catalans. Aleshores, jo em deia, si el 14 van fer tota l'assemblea de 200 de les Illes Balears, vaga indefinida, una lluita que va durar 3 cursos i mig, una lluita que va ser una marató, no va ser 500 metres, ni 100, ni 10.000, una marató on el president del PP, Bossà, va posar tota mena d'obstacles, intent d'expedients, això és una lluita d'obstacles, una carrera d'obstacles, no? I hem de tenir mentalitat de marató, no ens podem rendir. La seva data límit és el 28 d'abril, quan el Parlament ha de votar la modificació de la llei de política lingüística. És per això que la seva vaga de fam ha de servir, diuen, per iniciar una nova onada de protestes per evitar crear jurisprudència en aquest àmbit. Aquesta és la segona vaga de fam que fa Sastre des del 2014. La primera va ser contra la política educativa del govern balear.